Et graves, ara? Són 3:15 això es Parla en Gràcia i esteu escoltant el programa número 871. No són 871 vegades les que en Xai ens està oferint les seves intervencions setmanals, però unes quantes ja, unes quantes. És la seva segona temporada i el tenim en antena. Xai, bona tarda. Molt bona tarda. Què tal? Jo ara estava dient que no portes 871 intervencions, però Déu-n'hi-do. Bueno, Déu-n'hi-do. el que es pot. Clar que sí, home, i ja és la teva segona temporada. No he comptabilitzat quantes vegades has intervingut, però jo diria que 30 o 30 i escaig segur que sí. Bueno. I algunes memorables, Això. S'intenta. Sí, home, clar que sí. T'hi trobes al Corcón? No, em trobo a Corcón i no sé quin èxit tindrem avui perquè fa una fred. Què dius? O sigui, el temps ha canviat radicalment? Pues sí, perquè puc dir que ahir i abans d'ahir anàvem amb màniga curta. I avui, perquè ens fem una idea de la temperatura que hi ha al Corcón a les 3:15... La temperatura no ho sé perquè no hi ha per aquí a prop una farmàcia, però puc dir que jo vaig amb la jaqueta d'hivern, o sigui, l'abric, un jersei de llana, Déu-n'hi-do. una samarreta de màniga llarga i ja està. Doncs això, tu vas vestit suportant una temperatura que ja és de l'hivern que estem tenint. Però ahir anàvem amb màniga curta, Clar, aleshores és possible que aquest cap de setmana hi hagi el nivell de refredats que hi hagi aquí al Corcón i suposo que tota la comunitat de Madrid, perquè m'imagino que és una temperatura més o menys que haurà baixat molt en allà, no tant aquí a Catalunya, causarà aquest tipus de refredats aquí. Tu vigila, Suposo. Jo, per si de cas, m'he abrigat. Molt bé, has fet bé. De fet, també el cap de setmana passat, al pont, vam passar un pont també passat per fred. I pluja. Pluja, a més, Déu-n'hi-do. Per fred i pluja. En qualsevol cas, avui no plou al Corcón, no? No plou, però, vamos, que fa més que fresca, però bueno. Com està el panorama per aquí, en quant a gent, aglomeracions, gent amunt i avall? En quant a gent, no n'hi ha gaire, la veritat no n'hi ha gaire. Però, com sempre, intentarem. Nosaltres preguntarem. Clar que sí. Contestin o no, pues... Això ja és una altra història. La veritat és que fa 2 setmanes la cosa estava molt magra, i vas tenir prou dificultats, però al final ho vas aconseguir. Sí. I, bueno, pues el tema que preguntem avui, no sé si has adelantat alguna cosa. Només a l'entrada del programa, però digue-ho tu mateix. Bueno, doncs preguntarem per al tancament de Ràdio Televisió Valenciana i que si creuen que aquí a Madrid passarà el mateix que amb Telemadrid. Home, el president de la comunitat va deixar caure l'altre dia en unes declaracions que segurament sí, evidentment, clar. Llavors, intentaré, que això no ho sabies tu, també és una sorpresa per tu, intentaré introduir, aviam què en pensen, de la brutícia que hi ha a Madrid, últimament, amb la vaga. He sentit i hem vist fotos, a part de les notícies, també Facebook és una eina important també per assabentar-se del que passa a la capital de l'Estat, i què passa aquests dies? Fa molts dies que dura aquesta vaga? Crec que és tota la setmana. Tota la setmana, per tant, el nivell d'escombraries, i quan parlem de Madrid, parlem de la ciutat de Madrid o de tota la comunitat? No, només la ciutat. La ciutat de Madrid, i tu has anat a Madrid capital i has vist el panorama? Bueno, us puc dir que ahir hi havia una nevera tota desmuntada al mig en plena Milla de Oro de Madrid, que diguem. Doncs això era... No li vas fer una foto? Per aquelles persones que no hagin estat mai a Madrid, la Milla de Oro seria com Passeig de Gràcia. O sigui, però Passeig de Gràcia tirant cap amunt. La part noble, diguem-ne, de la ciutat. O Pedralbes, potser. Molt bé. Doncs també estaria bé. Per què no preguntes per això també? Encara que al Corcón no hi ha vaga, però suposo que molta gent del Corcón, com hem comentat algunes vegades, va treballar a Madrid. Suposo.
I segurament hauran vist més d'un el panorama que hi ha a la ciutat. Bueno, ara suposo que més, perquè clar, com que han dit que hi ha menys aturats, hi ha menys atur... Ah, clar, és veritat. Doncs suposo que hi ha més gent que va cap a Madrid a treballar. No sé. És una conseqüència que podria ser lògica, no? Sí, perquè clar, ens queixem de bici. Ai, que són de dolents, Doncs... Bueno, quan Arriscat. Comencem a preguntar... Ja mateix. Pots preguntar, si vols, per això, dos temes ràpids, i si preguntes tant per al tema de la vaga d'escombraries com del tema de la televisió pública a Madrid. Anem a intentar preguntar... Aviam quina sort tens avui. El que passa que últimament, clar, el meu ull receptiu no està gaire afinat. No et deixis vèncer pels darrers resultats, Sai. Però, bueno, anem a preguntar. Aviam, anem a veure. Mira, aquí hi ha unes senyores que estan xerrant entre elles. Ui, aviam. I tallar-les o no? Els retallo? Bueno, aviam, si no van amb un paraigua ja et donen al cap. Estan aturades, però ja m'han dit que no, m'ho dit. Ai. Estaven aturades, per tant, no tenen pressa ni res. Però m'han dit con el dedo, no. De quina edat, més o menys, aproximadament, descriure-les? Eren iaies. Molt iaies, molt bé. Bueno, molt iaies no anaven amb bastó, però... Però bé, jo crec que uns 60 llargs, sí. No són molt iaies, tampoc, són grans, Però bueno, aviam. He dit que no anaven amb bastó, no sé. Potser alguna me'l tira pel cap, però no sé. Aviam, no ho sé. Ai, que difícil és no sé si hi ha gent asseguda als bancs, si hi ha bancs, també, perquè normalment... És el que et dic. Doncs la veritat és que com que fa fred no hi ha gent asseguda als bancs. Clar. Hi ha gent que camina, però, clar, jo no sé què passa últimament, que la veritat és que s'espanten. No sé si el fred fa... I estic en ple sense. El Rovell de l'Ou. Aquí, al carrer, no sé, és el carrer gran aquest, del Corcón? Calle Mayor. Calle Mayor, carrer gran... Mayor, no sé, bueno. de gran... He fet la versió catalana o la traducció catalana del que seria la Calle Mayor, el carrer gran del Corcón. Aviam. Sí, podríem dir que sí. Ai, la veritat que és complicat avui, Està magre el tema, Mira, un matrimoni. Aviam. Són grans, aviso. Anem a veure, aviam. Anem a intentar-ho, aviam. Perdonen, estamos en directo para la radio. ¿Me permiten una pregunta? ¿Para qué radio? Estamos en directo para Barcelona y estamos preguntando a la gente de la calle que qué piensan, qué piensan los ciudadanos del cierre de Radio Televisión Valenciana con el escándalo que hay esta semana. Yo lo veo mal. Lo veo mal que lo cierren porque va mucha gente a la calle. Pero claro. Pero ¿y qué piensa usted? Son los políticos los que lo tienen que solucionar. Nosotros no podemos hacer nada. ¿Qué piensa usted de que cierren un medio de comunicación autonómico y a cambio de eso inviertan 25 millones de euros en arreglar un aeropuerto como es el de Castellón que no va a aterrizar aún ningún avión? Bueno, eso ya no estoy en ello, no sé lo que... Pero lo de la televisión es fatal, como los puestos de trabajo que se quedan, que lo subvencionen y no cierren. Que cada día va más gente al paro. Entonces... ¿Creen que va a pasar lo mismo aquí en la Comunidad de Madrid con Telemadrid? Pues es que se comenta eso, que puede cerrar aquí también. Esos son los comentarios que hay de aquí de Madrid. De hecho, nuestro presidente de aquí de la comunidad, Ignacio González, ya lo adelantó, que si la justicia no le daba la razón, que cerraba. Yo lo que no estaba al tanto de lo del aeropuerto, fíjate, que subvenciona el aeropuerto y cierran... Eso no. Pero aquí en Madrid, veremos a ver si no pasa también. Y ya hablando de aquí de la comunidad, ¿qué piensan ustedes de la huelga de barrenderos que hay en Madrid? No me digas, eso ya está quitando a Madrid... Porque todos los turistas dicen que bueno, que esto es imposible. Eso es fatal ya, porque aparte de que se manifiesten, que lo veo y lo respeto, pero que no vayan los piquetes tirando papeleras y tirando basura. Eso es lo que no admito, ¿De qué parte está? Pues de parte del trabajador, pero siempre que cumplan y no tiren tanta basura, porque son ellos, son los mismos piquetes los que tiran papeleras y tiran todo, de parte del trabajador, pero siempre que no hagan esas cosas. Con respeto, ¿no? Claro.
¿Y no cree usted que la señora Botella... ¿No cree usted que la señora Botella tendría que tomar cartas en el asunto? Hombre, es que tenían que tomar cartas a quien le corresponda. Claro que lo tenían que tomar, pero vamos, eso es lo que hay. Bueno, muchísimas gracias por atenderme. Pues bueno, ya vos... Molt bé, s'han enrotllat molt bé, eh? Sí, ya me estaban diciendo, bueno, que me has dicho una, ¿eh? Però bé, t'han atès perfectament. Aquesta ha valgut per dos, eh? Bueno, un matrimoni era. Bueno, aviam si tenim en un parell o tres de minuts, com a molt, que ens queden. Tenir l'oportunitat d'enganxar amb algú que ens doni una resposta. Aviam. En part tenia raó, la dona. Sí, perquè és el problema de sempre. Les notícies han buidat contenidors i tot. En aquesta part, aviam, té raó en la part, o és veritat, la part que ha dit que tiren a les escombraries de terra. Els piquets i tot això per crear més aldaruix i més merder, no? Que hi hagi més encara evidència de la notícia de la vaga. Aviam, m'haig d'espavilar una mica perquè ara estic en un punt en què no hi ha res de gent. Doncs, aviam... Hi ha d'haver una senyora més o menys jove, amb una noia més o menys jove, que s'acaben de ficar a la botiga quan m'han vist... Clar, evidentment. Que anava per ella. És que jo crec que la gent ja et coneix, Jo crec que la gent ja et coneix i ja et diu ui, el periodista català. Pues no ho sé, perquè a més, bueno, ja he vist que m'han preguntat ¿de qué radio? ¿De Barcelona? Sí. Diu, de Barcelona s'ha leído la notícia. Claro. Home, i més Ràdio Gràcia. Això, que està creuant fronteres. Sí, ara evidentment. aquí diuen que creuem fronteres, clar, la independència. Clar, mare meva. No sé si han posat cara d'estranys com dient, ui, de Barcelona. Llabranda del passaport haurà pensat. Segurament. Tu ensenya'l, que tu tens acreditació, Molt bé, doncs com ho veus? Com està el panorama? Perquè segons com... Estic en un punt en què sí que hi ha gent, som mainada, però clar, no preguntaré mainada, que no en tindran ni idea. Doncs... no sé quant temps ens queda, aviam. Pues escassament un minut. Mira, fem una cosa, deixem-lo aquí, però sí que vull que m'expliquis com ha anat aquesta setmana i què tindràs la setmana entrant en el tema d'Enciérranos que estamos locos, el programa que tu dirigeixes a Ràdio Gredo Sur cada dimecres de 6 a 8 de la tarda, al 107.6 de la FM pels que estiguin per allà, i si no per internet a www.radiogredosur.com. Exacte, bueno, pues trucarem a València, clar. A veure què en pensen els valencians del tancament de la seva televisió i ràdio. I podries preguntar també què en pensen de la seva alcaldessa, perquè hi ha opinions contradictòries. Jo sento moltíssima gent que està molt a favor de la Rita Barberà i d'altres que és realment tot el contrari. Són aquelles opinions tan enfrontades que un... Bueno, no és que no acabi d'entendre, evidentment, tot depèn una mica del sector dels votants que té aquest partit, no? Però, bueno, no ho sé. O sigui que... Bueno, aviam per on esdevenen les converses que tindrem i, bueno, quasi sempre preguntem per Bárcenas, també, molt bé, i les respostes... Truquem pel tema que truquem, sempre traiem Bárcenas. Sí, perquè no cal oblidar-lo, que sembla que de tant en tant estigui molt arraconat una mica intencionadament, no?, per part d'alguns. No, i a la nostra altesa tampoc, No hem de deixar-los no tranquils, sinó s'ha de dir si són notícia i sobretot amb aquestes seves aparicions, que per cert crec que l'han d'operar aviat un altre cop. Sí, de fet, saps una cosa? Digues. Ara, segurament ens està escoltant Obama amb això de... Segurament, però tant me fa. Li enviem una salutació. Sí, home, senyor Obama. Però és que a mi a casa l'altre dia em van arribar uns maletins plens de diners i jo no he preguntat d'on venen. Simplement hi ha maletins plens de diners. I què has fet? Què has fet amb aquests diners? O gastar-me'ls, clar, què faré, doncs? No, però... Pregunto, jo me'ls gasto. Però t'has comprat alguna cosa especial? Algun adorn per les parets? Alguna figura? Home, estic mirant aviam si amb aquests diners em dona per poder comprar el Palau de Pedralbes. Tot arribarà. Jo crec que sí, depèn una mica de com sigui el sobre de gruixut. Passeta, euro. Molt bé, Xai. Doncs, escolta, que tinguis un bon cap de setmana i t'esperem, si tot va bé, el proper divendres, d'acord? Molt bé, moltes gràcies i, bueno, aviam si millora una mica el temps, perquè...
Esperem. Una mica perquè, a més, la gent ja se'ls sap, també, perquè quan veuen que vas directament amb ells... Et tenen por, t'han agafat por. Es fiquen a dins una botiga i, clar, com que no podem entrar a les botigues... T'han agafat por, Xai. O sigui que hauràs d'anar disfressat. Si no es soluciona, el que farem serà canviar de zona. Segurament, ni que sigui. Aviam, si per una altra zona doncs, és possible també que la gent hi participi més. Una abraçada forta, Xai. Vinga, ens escoltem. Adéu. Una abraçada. Adéu. Adéu. Doncs ja marxem. La veu misteriosa que hem posat abans, m'he recordat avui, ja ho he dit. La veu misteriosa és la de la Rosa Maria Sardà, actriu catalana, que té un germà molt famós, a part que la veu és inconfusible. El control del so ha estat en Jordi Domènech i en aquesta banda de la Peixera, en Pardo. Pardo, fins a la propera setmana. Bona nit a tothom. I us esperem el proper divendres en una nova edició del Parla amb Gràcia. Adéu.